Hola! Avui tenim la primera aventura que us vull explicar. Ens llevem a les 6 del matí, com no pot ser d'una altra manera, una mica dormits i no sabem ni què fem. Ja comencem malament. Costa aconseguir el cafè que tant desitgem. Al final no en sortim. Un cop tenim el cafè, tot anem cap dalt, comencem a engegar màquines, les estufetes, petita, ara la grossa, els interruptors i pum, es crema la mare que la papa i... Anem malament, comencem malament el dia. La bona rostida, prendre pel cul. Bé, triem la fusta que volem, a veure quina anirà bé pel projecte. I finalment la trobem. Aquesta és perfecta. Volem fer una foto d'un gos. Per tant, com més llisa i menys vetes si tingui, millor. Descarreguem la foto, obrim el nostre programa, LaserGR-DL. I quan l'obres et demana que tinguis precaució, que compleixis tot això que et diuen aquí. Nosaltres li diem que sí, que ho hem llegit i endavant. Obrim l'arxiu que ja hem descarregat abans i aquesta és la finestra més important, que és quan comencem a configurar com es comportarà la màquina. Tenim la quantitat de blancs, que com més blanc posis per menys llocs passarà la màquina, això el tipus de gravat. Nosaltres fem servir bit by bit, que és punt a punt. Això és la quality, és la quantitat de línies per mil·límetre. Com més en posis, més qualitat tindrà, però molt més trigaràs a que s'acabi el procés. I a dalt, com podeu veure, tenim la lluminositat i el contrast també. Que ara ho deixarem a 0. Bueno, a tal com està la imatge. Aquesta segona finestra que se'ns ha obert, aquí podem triar, a dalt de tot podem veure que podem triar la velocitat, mil·límetres per minut, després la potència, quin tipus, com volem que reaccioni en làser, amb M3 o M4, i després també les mides, a baix de tot. El tema potència i velocitat és amb el que sempre haurem de jugar, i les mides, doncs, sempre està bé mesurar-ho amb un metro. Un cop tinguem posades les mides ja podem donar a crear, clicar a crear i el programa començarà a pensar i crearà l'arxiu CNC que portarà a fer la imatge. Endollem la màquina, engeguem, la connectem al programa, a l'ordinador. Quan se'ns connecta veurem que tots aquests icones d'aquí baix es tornen de colors, això vol dir que ja estem connectats, i li cliquem amb aquell de les fletxetes al voltant de l'estrella perquè faci el perfil de la imatge que volem que gravi. Així podrem comprovar que cobreix tota la fusta que volem gravar, tota l'àrea. O sigui, no volem que cobreixi tota la fusta, però almenys volem que cobreixi un X àrea. Doncs aquesta és la comprovació que fem per veure si realment hem configurat bé la màquina amb tema de mides. Ho anem ajustant una miqueta amb la mà, la base. A vegades trigues més a enquadrar la imatge que vols fer que no pots fer-la. Aquest no és el cas, però a vegades passa. Un cop ho tenim enquadrat, llavors ajustem l'alçada perquè quedi arran de la fusta i tornem a comprovar l'enquadrat perquè el làser fa més petit i llavors
tenim una millor idea de com ho tenim configurat. Hem engegat el compressor. Aquest compressor ens ajuda que no hi entri tant de fum al làser, pugui treballar millor, i ja engeguem la feina. Precisament aquestes llums blaves que veieu aquí és perquè, tot i que porta un vidre de protecció, sempre s'escapen alguns rajos. És millor que porteu unes ulleres de protecció. Ja en parlarem en altres vídeos. Això, com podeu veure, és a velocitat normal, és un procés molt lent. De fet, aquí posa que trigarà gairebé 2 hores a fer aquesta passada. I podem veure que surt gravat molt fluix. Ja hem posat a les 6 del matí, comença a sortir el sol cap a les 7. I bé, un cop hem fet la primera passada, ja podem fer la segona per mirar de millorar el que hem fet. Una passada de més d'una hora, gairebé 2 hores. Ara en tornarem a fer una altra, amb més contrast. El que té més contrast i té més blancs, ara no haurà de passar per tants llocs i trigarà menys la màquina a fer-ho tot. I donem que endavant i vinga, en tornem-hi. Ara ja és de dia. Com podeu veure que es mouen els números, allò és el temps total que trigarà. Al principi de configurar la màquina mai ho calcula exactament. Llavors sempre es va com calibrant fins que al cap d'uns quants minuts ja ha trobat més o menys el temps que trigarà a fer-ho. Aquí ja deuen ser les 10. Tornarem a fer una altra passada. Ara amb més claror i més contrast al màxim per fer els traços més negres. I ho farem a 400 de potència. 400 de potència vol dir 40% de la màquina. La màquina és de 10 watts, aquesta mateixa. Engeguem. I aquí ens passa una cosa. Que veiem que, com que li hem donat molta claror, el 40% no és suficient per gravar el que nosaltres volem que gravi, que enfosqueixi més la part fosca. Per tant, no volem que acabi aquesta passada. El que farem ara és parar-la a mig fer, tornar-la a posar a l'inici, al 000, i configurar-la de nou i tornar a començar. Què passa? Que ara l'hem parat. I aquí quan li diem que torni al punt 0, no torna al punt 0, però torna al punt 0 d'on hi havia ara dibuix, que és més amunt, si ens hi fixem. Aquí on t'ho tinc assenyalat. Llavors, el que hem de fer és escriure-li a mà que se'n vagi al G0, X0, I0, Z0. Llavors, realment, sí que torna a baix, al 0,0. Ara, exactament, està on ho necessitem. Doncs res, tornem a obrir l'arxiu, tornem a configurar-lo i en comptes de, en lloc de posar-ho a 40%, el posarem a més potència. I ara sí que hauria de funcionar. Ara tocarà veure si realment aconseguim la foscor que voldríem, les parts més fosques del gos. Com veieu, és complicat que surti bé a la primera. A vegades surt tot bé a la primera i en 2 hores ho tens tot fet i a vegades, segons quina imatge t'envien o segons si hi ha molts contrastos o n'hi ha pocs o la qualitat de l'imatge, costa més o menys. Hi ha fotos que et passes 1 hora per fer-la i hi ha fotos que et passes migdia, com és en aquest cas. Que hem començat a les 6 i ja són les 11 i encara no hem acabat i acabarem vora la 1. Bé, ara veiem que sí que aconsegueix la foscor que voldríem. Aquí es veu més clar.
Perquè veieu que no us enganyo, ja són les 11 tal com està el sol. Tot i així farem una altra passada, perquè ara ens ha quedat alguna part amb massa contrast, amb massa diferència entre la part més fosca i la part més clara. Per tant, per afinar-ho més totes les ombres, farem una última passada que ja ho deixi amb el resultat final que desitgem. Bé, espero que us sorgeixin molts dubtes, que hi ha moltes coses que no les he explicat o no les he explicat massa bé, i que ho deixeu als comentaris si teniu algun dubte, si vosaltres ho feu d'una altra manera, qualsevol comentari serà benvingut. Aquí podeu veure l'última configuració que li poso i a gravar. Aquí es veu, per exemple, l'ull del gos, el contrast que no m'agradava. I aquí podeu veure el resultat de la imatge que ens han enviat, el que hem aconseguit a la fusta. Després la tallarem i ho deixarem ben polidet per entregar-ho a la clienta. I acabem tota la feina gairebé a la 1. Un munt d'hores de feina. Ja em direu què en penseu. Moltes gràcies per veure aquest vídeo. Si heu arribat fins aquí és que teniu molta paciència. I recordeu, aquest era un cas dels que no en surt bé tota la primera. Més endavant us en posaré dels que surt tota la primera i queda un resultat espectacular. Gràcies!